fet aquest de tenir una idea i expressar-la en forma d'un vers improvisat en aquell moment i cantat amb una melodia que li escau, és una pràctica arrelada a totes les cultures del món i a més és una pràctica molt antiga. Ja diuen els savis que l'home i la dona, quan van aprendre a parlar, van aprendre ja a fer cant improvisat d'alguna manera. La nostra terra, de parla catalana, cant improvisat de parla catalana, n'hi ha moltíssims, impossibles d'enumerar avui en aquest primer espai. Cant improvisat és una forma de comunicació molt directa, poètica, popular i alhora molt directa, que tant pot expressar fets lírics, tant li pots cantar per festejar amb aquella persona que potser no goses dir-li segons què directament, com per reivindicar, per protestar, per queixar-se, per posar sobre la taula, doncs per dir 4 coses clares de les situacions que ens envolten. Avui hem començat, aquest era el primer, i hem començat amb uns convidats de molt alt prestigi. Segurament de la zona de parla catalana on el cant improvisat està més desenvolupat, gairebé diria. I a més està passant un moment, ara ho comentàvem amb ells, fins i tot un bon moment, un moment àlgid, en què molt jovent s'hi interessa i es comença a practicar fins i tot a les escoles. I avui tenim aquí, ja els hem escoltat, la Pilar Pons, el Miquel Ametller, acompanyats de la sonadora Eva Cardona. I res, què és la glosa menorquina? Escolta'm, que ens ho expliquin. Una glosa explicant-nos què és la glosa menorquina i de passada, si sou tan amables, despediu el programa. Què? Per aquí, no? I m'apens que soses i que et sabrà ningú ho fa nosa i el nostre cant molt reposa i ningú et sent violent. Però sí que té una cosa i que el glosador molt s'ho sent i és cantar en sentiment mentre ell forma sa glosa. És una manera d'expressar i en sa guitarra que fa el so i una cosa com això i en vers el puc pronosticar. Qualsevol tema solem parlar. El manco m'agrada molt a jo. Si no me deixes tu de filmar, crec que a tot això farà un tro. I sa glosa he pogut pensar una flaca s'altra bona, però tots ho han d'escoltar. I neva molt bé a l'Antona i les gràcies li tenc que
l'edat és bona per aprendre de glosar. Ja mos despedim de sa gent. Ja estem a punt d'acabar. I jo crec que és molt urgent tornar a sa cultura anomenar, que per jo és un gran sentiment i que aquí dintre jo me senti envers així el puc expressar. I jo també em despediré. I amics ja és per acabar. I si això no ha anat prou bé, una altra vegada serà. Els temps que mos heu volgut donar, jo sempre el recordaré. I si m'ho podeu de desitjar i comptaven amb el bé. Hi ha molta persona vida, però tothom vol guanyar. I molts s'encendran sa bombilla per veure si ho veuen clar. Qualcun s'haurà de conformar. Si li toca calderilla, no s'han d'enganar. I a més perquè en Montilla no s'arrellasca de mar. I jo crec que cal parlar i que tenim una hermosura i via fas qui no s'atura i amics heu de cavilar. I en el país català conservem la nostra cultura i un poble qui no s'atura segur que mai s'enterrarà. Venim a fer gana i heu arribat a lograr. I fa molt més d'una
sana i sostinere beba i deixar-me castellà i que nosaltres han de lluitar per la llengua catalana. I a vosaltres, amics espectadors, vos hauríeu de conscienciar. Pensau que seria horrorós que pels polítics mos hagin de comandar. I no perdem el català. I no perdem el català i que hi ha un ja se sent un poc